Ui, que bé s'està en aquest spa. Quina caloreta. I quines bombolletes. Nois, això és una trampa. Però què dius, banyut? Aquest noi desvadia. Però on vas, tu? No marxos, que t'arrepentiràs. Ai, coi, que he caigut. Ja us ho fareu, però jo tinc un mal pressentiment. Ja t'enviarem un vídeo per a que et moris d'enveja. Sí, aquí us quedeu, que us mengin a la llauna.